sensibilitzar la ciutadania sobre com al llarg de la història les dones han estat representades, les analogies que hi ha hagut al llarg del temps i la uniformitat de com les dones a través d'una imatge estereotipada, no?, que persisteix en l'imaginari cultural, doncs som representades i com realment aquesta representació està molt lluny del que és la realitat de la diversitat de les dones en la nostra societat avui dia. L'exposició, ja ho veieu, és una invitació a la lectura crítica de la representació que fan els mitjans audiovisuals occidentals dels cossos femenins al llarg de la història. Està organitzada per l'Observatori de les Dones i romandrà oberta fins al 29 d'octubre. Aquest projecte engloba a 26 ajuntaments de tota Catalunya i el seu objectiu és la sensibilització sobre com es veu el paper de la dona en els mitjans de comunicació alhora que genera un debat sobre el tema. Amb projectes com aquest volen aconseguir una presència equilibrada de les dones en els mitjans. I Festival de Cinema de Sitges diuen que aquest any arriba més carregat que mai de pel·lícules dures i propostes extremes.